què tal, nens i nenes, com esteu? Ja tornem a estar aquí per oferir-vos un altre conte. Ja sabeu que el primer que fem abans de començar a explicar un conte és obrir l'espelma que ens faci companyia. Aquesta bonica espelma de color vermell. Vosaltres també ho podeu fer a casa. Obrir l'espelma durant l'estona del conte. I ja ho sabeu, cridant en Perot, Perot, vine cap aquí, vine, que els nens ja t'esperen. En Perot, mireu, sabeu que avui el tinc una mica content? Mireu-lo, hola Perot. Ah, ja sé per què. Sabeu per què està content? Perquè avui tenim una convidada, mireu-la, mireu-la. Mireu quina convidada que tenim avui, per això en Perot estava tan i tan content. Mireu quina convidada que tenim, a veure si la coneixeu, a la una, a les dues, a les tres, benvinguda convidada! Hola, saludem tots a la princesa! Sí, avui tenim una convidada! Hola, hola princesa, mireu Perot que està content, per això està tan content, perquè tenim a la princesa entre nosaltres que ens acompanyarà a cantar la cançó d'en Perot. Vinga, va, tots plegats! Va, 1, 2 i 3. Perot l'escavallat, la nostra titella, Perot l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot. Mireu-lo, mireu-lo com la banyaguen a la princesa. Un moment, que em vol dir una cosa en Perot. No? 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 No, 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 no. Només li entenc a dir així, el no. Perot, què vol dir? Ah, ja sé. Perquè avui expliquem un conte que se'n diu La princesa no. Ara l'entenguen en Perot. Vinga, doncs va, no perdem el temps. El nostre conte d'avui és aquest bonic àlbum il·lustrat que se'n diu La princesa no. Per això avui havia vingut la princesa aquí amb nosaltres. Ara ho entenc tot. Mireu, aquest bonic àlbum il·lustrat. La princesa no. Diu, a les princeses els agrada prendre el te amb altres princeses, jugar a cartes i repetir versos. Aquesta princesa nostra no li agrada. A les princeses els agrada jugar amb milers de nines, tenir un unicorn per poder-lo pentinar o un os enorme de peluix. Aquesta princesa nostra no. A les princeses els agrada posar-se vestits enormes amb molts de llaços brillants i anells de diamants. Aquesta princesa no. A les princeses els agrada estar ben callades, somriure i dir sempre que sí. Aquesta princesa no. A les princeses també els agrada anar al ball i conèixer un príncep encantat i acabar el conte ben feliços i menjant molts i molts de nissos. Aquesta princesa no. Un dia, el pare, el rei, molt i molt preocupat, va decidir tancar a la princesa no a la torre més alta del castell a veure si li passava l'atac dels nos. Al cap d'unes setmanes, la princesa no va fer una corda amb tots els llaços de tots els vestits que no es volia posar i es va escapar. Quan va ser lliure, la princesa no va córrer pel bosc. Les princeses no corren pel bosc ni fan cases a dalt dels arbres. Aquesta princesa sí. Les princeses no juguen amb el fang ni s'embruten la roba. Aquesta princesa sí.
Les princeses no corren amb els llops i els senglars fins a l'horitzó. Aquesta princesa, sí. Les princeses no lluiten contra els dracs per salvar tot un poble. Aquesta princesa, sí. La princesa, sí, va viure moltes aventures. En va escriure algunes en llibres que altres princeses llegirien. I un dia, al cap de molt i molt de temps, va decidir anar a fer una visita al castell dels seus pares. La reina i el rei, que ja eren molt vellets, li van fer una forta abraçada quan la van veure i li van preguntar: «On has estat tots aquests anys? Que no tenies por?» I sabeu què els va contestar? La princesa no va contestar. Sí, sí, els va respondre la princesa, però havia d'aprendre a dir que sí al que realment jo volia. Ara sí que sóc feliç. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte de la princesa no ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquest conte de la princesa no ja s'ha acabat. Un bonic àlbum il·lustrat per Martín Badia i de l'editorial Lumen. La princesa no. I ara, que va de princeses, ens agradaria fer-vos una petita proposta que podeu fer des de casa. Doncs mireu, de princeses n'hi poden haver de molta mena. Princeses altes, baixes, primes, més grassonetes, princeses que els hi agrada, com aquesta, córrer al vent amb els llops, o princeses que els hi agrada jugar a escacs, princeses que els hi agrada portar texans, princeses que els hi agrada anar amb vestits de cotó, princeses porugues, valentes, princeses passotes, princeses que els hi agrada viure a la Xina, al Japó, a Santa Bàrbara, a qualsevol lloc. Mireu com poden ser i a quins llocs tan diferents que poden viure les princeses. Doncs mireu, nosaltres primer de tot us proposem que us imagineu com és una princesa. Cada un de vosaltres que s'imagini com és una princesa, amb totes aquestes característiques que us hem dit. Us imagineu com és una princesa. Primera cosa. Segona cosa, el lloc on te pot viure aquesta princesa. Tercera cosa, la dibuixeu, la princesa. Agafeu un foli i la dibuixeu i pinteu de molts colors diferents tot el que vulgueu de la princesa. I finalment, quan ja tingueu tot això, li poseu un nom. I ja tindreu a la vostra princesa. Recordem, primer de tot, us imagineu com és la princesa. Segona cosa, el lloc on te viu. Tercera cosa, la dibuixeu i quarta cosa, li poseu un nom. I ja tindreu a la vostra princesa, única i exclusivament per vosaltres. Podeu fer aquest dibuix i ens el podeu fer arribar a través del Facebook o a través del WhatsApp i així tindrem un munt de princeses diferents per Sant Jordi. Què us sembla? Va, vinga, el joc de les princeses. Va, penseu i cadascun de vosaltres feu una princesa que serà ben vostra. Vinga, va, animeu-vos a participar. Ui, abans d'acabar. Mira, ja tenim en Pertí la princesa que ja estan jugant per aquí tranquil·lament. Deixem-los, que em sembla que estan molt bé. Doncs vinga, va, ara abans d'acabar hem de bufar l'espelma. Vinga, va. Sabeu què? Fem-los-hi bufant en Perot i la princesa avui? Vinga, va. Perot, princeseta, va. Tots dos a bufar l'espelma. I vosaltres des de casa, nens i nenes, va. Ajudeu. Vinga, va. Va. A la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, i per avui el conte ja s'ha acabat. Adéu-siau, cuideu-vos molt, fins la propera, un petonet.